Per a mi la música tradicional és revolucionària perquè jo crec que ha sigut una veu per al poble i que ha fet també memoritzar d'on vens, perquè al final les lletres que es feien, que s'inventaven, eren reivindicatives també. Pensa que hem perdut la base. Això que diuen de tota pedra fa paret, sí, tota pedra fa paret, però sobre quina terra l'estàs fent, aquesta paret? La manera tradicional de fer música en este país és una part orgànica, igual que la llengua. I això és lo extraordinari per a mi de la nostra cultura popular i tradicional, no? Que anem entrant i anem descobrint més coses que ens parlen de la nostra manera de ser, de la nostra identitat. Que juntar-se i fer música és l'expressió d'allò que som, de l'ànima, de l'essència, que explica d'on venim i ara ens queda definit cap a on anem. Sabem molt poc de la nostra cultura i de la nostra història. És evident que això és resultat per la història de desmemòria de la que vivim i d'alguna manera ens volien soterrar. I l'extraordinari per a mi és que, malgrat tota aquesta història, hem sobreviscut, no? Era molt habitual passar pel carrer i que estiguem fent música. Ma abuela sempre m'ho diu, abans la vida era molt diferent a la que coneixem ara. Pel carrer tots ens saludàvem, pel carrer tots ens parlàvem i també pel carrer trobaves saraos i trobaves bureos de la gent cantant i ballant. Ens veiem a les 6 a la plaça amb els instruments i fem un sarau real. Ells hem existit i en la meva família continua existint. Vull dir, s'ajuntem i continuem cantant. Però per a tot, o sigui, és que teníem cançons de tot. O sigui, dins de les faenes agrícoles mateixa no n'hi havia tan sols només cants de batre. Sí que n'hi havien de segar, de llaurar, de collir taronges, de collir cebes, cançons de jocs infantils, cançons de Pasqua, cançons de Nadal. En el meu cas no va ser d'una causa familiar. Em vaig enterar molt més tard, arrel de començar a interessar-me i a començar a estudiar-la, que en la meva família han hagut cantadors i balladors, però és que en la meva i en la de tots, i totes al final, si preguntes un poc. És despullar-se, no? És com tornar a aprendre. Aprendre que la nostra cultura popular és una mescla de les cultures del nord i les cultures del sud de la Mediterrània i també del centre. Al Mediterrani hi ha una zona nord de la Catalunya Vella, Occitània, el nord d'Itàlia i el so sud, que ens ve sobretot dels països àrabs. Nosaltres, així al País Valencià, o Andalusia, a Múrcia, a les Illes Balears, tota la zona central de la Mediterrània. És com una bassa on els vaixells i el comerç i la cultura han anat rodant d'ací cap allà. Així que no cal ser molt espavilat per a donar-se compte de que s'ha produït un còctel sonor. Saber que estàs connectada en totes les músiques tradicionals, en tots els folklores mundials, és una cosa que fa que ens unim més. I aquells que vulguin derrocar-me no estan volent-me derrocar a mi, la meva part tradicional del meu país, sinó que estan volent derrocar totes les altres. I saber que estem connectats és una cosa que te motiva moltíssim i te n'adones en els modes que cantes, perquè en el conservatori, per exemple, s'estudia tot això i se col·loca en quins modes estàs. Gran part de la música tradicional valenciana està en mode frigi. El mode frigi, tu l'escoltes i te sembla que és andalusí, encara que no t'ho vulguis creure, però les nostres arrels venen de molt més enllà. A l'andalús va ser un moment en el que culturalment la nostra manera de fer música i la nostra gastronomia i moltes qüestions culturals estan lligades. El cant de batre és una de les joies que tenim, una de les joies per la seva antiguitat, per la seva factura, no? La cançó de batre és de lo més ancestral que tenim. De fet, Eduard López Chavarri, un musicòleg valencià, va fer un viatge a principis del segle XX per Marroc i va sentir cants que ell després digué són idèntiques a les cançons que canten els llauradors de Riola o de Sueca o de Massalfassar.
todos los peces de la mar, ay, todos los peces de la mar, acudeixen a la vora. Furtiu recorre que el cel amb els meus ulls per si puc veure l'estel que mires tu. Els quatre vents ens demanen si estem. Si cap d'ells no ha sentit el teu perfum, ja no hi ha llars a les nostres cases. Ressonen prop els tambors dels enemics, profetes d'inquisidors i mercenaris. Venen de lluny i venen a per tu. És com la història dels Can de Batre que deia, que explica Pep Jimeno Botifarra, que es reien d'ell quan cantava, no? I resulta que el que cantava, que li deien això és de llauraors, això és de lo més menyspreat, no?, de la societat, no? I resulta que ell estava cantant aquest llegat mil·lenari que han custodiat la gent més menyspreada de la nostra terra, la gent del camp, la gent treballadora, que ha seguit cantant com s'ha seguit cantant sempre, no? La gent abandonava allò que era propi de la nostra forma d'expressió perquè venien altres modes, no? I quedava com molt antic o desfasat fer aquest tipus de música. Era el propi autoodi que ens han inculcat. Però havíem perdut la consciència. Crec que ara estem redescobrint-la i això ens obri portes a un tresor únic que tenim així, no? També és cert que ha hagut una part d'infravaloració del cant valencià en general, perquè ma abuela no mos havia parlat mai d'això. I és que jo no vaig anar a preguntar-li i ella em dia si total cantaven cançons total. I jo dic, en què total? Qui t'ha fet a tu pensar que això no era digne per a contar als teus fills o les teves filles, també? Quan comencem a investigar, quan comencem a escarbar, a descobrir un poc la nostra història més enllà de la superficialitat, no? Comencem a quadrar les peces del puzzle de la nostra història, no? I comencem a entendre que, per exemple, la població morisca els van prohibir també la música, els van prohibir la seva pròpia llengua, els van intentar, diguem, assimilar fins que els van expulsar, no? Però és que abans havien expulsat a la població jueva, no? I poc després vindria els decrets de nova planta i inclús després la redada contra els pobles romaní, no? Al poder li molesta, jo crec que la diversitat que tenim i li molesta que el País Valencià vulgui ser país no en una connotació de fronteres, o sí, sinó en una connotació cultural. Quan tens aquesta perspectiva, entens que tot està relacionat, no? Tot i que ningú ens ho havia explicat d'esta manera relacionada, no? Que era una qüestió, diguem, d'estat, acabar amb tota la diversitat, amb totes les arrels pròpies, no? És que venim d'ahir, és que som així i encara que ens posen moltes traves, que prohibisquen moltes coses, no podem fugir del que som. És un imant, estem arrelats, no podem, i arrelades, no podem fugir d'això. És impossible. Una alqueria, estrelles i flors, abraça l'aurora un país de cançons. Els joves dansen la lluna mudat. No plores, mare, que el cel està albat. Amor, la innocència ens l'han arrencat. Ja no hem de mentir per dir la veritat. La nostra alegria no ens la dona el vi. És l'emoció pura que ens batega el pit. La teua presència és com una oració. Pregue morir si no visc amb amor. Tot l'univers està dins de tu. Naveguen les barques com rajos de llum pels oceans d'aigües sensorials. El centre de tot, on brolla qui soc. Un camp magnètic sense coordenades, melodies nues de cançons sagrades. Palmes postisses, guitarra i dolor. No et posen cara però sentim el cor. Gemecs sense esquema, art de resistència, peus esguerrades d'exili interior. Negrat l'esperança que es ve processent. Verd és l'amor que no vol fer el do. Ara ho entenc i no puc callar, se m'eriça la pell quan t'escolte cantar. Una sandinga, una seguidilla, una malaguenya, una granaïna. La llavor germina, plora i s'extasia quan s'obre un canal. La nostra ferida, redades, presons, expulsions i matances. No hem pogut callar l'emoció amb què cantes. Et perseguirem però tu et camuflares, prenyades per sempre les nostres entranyes. A les nits de l'alqueria hi ha llaüts i guitarrons pintant les penes d'alegria amb cançons de mil colors. Les cantarem tota la nit, no oblidarem que ens van ferir, que la música és la sang, la festa
festes seguirem cantant amb la resiliència que vam heretar. Canviarem les lletres per negar qui érem i sobreviure a les seues fogueres. Memòria amputada, versos mutilats, quedant dolor íntim que no m'ha oblidat. Van cremar els llibres però guardem al pit la biblioteca dels nostres sentits. No parle d'altres, parle de nosaltres, les arrels profundes que ens van ocultar. Negres, jueves, morisques, gitanes, filles prohibides de Balancilla. Estos melismes són recitacions, la pena per viu a les nostres cançons. Et perseguirem però tu et camuflares, prenyades per sempre les nostres entranyes. A les nits de l'alqueria hi ha llaüts i guitarrons pintant les penes d'alegria amb cançons de mil colors. Les cantarem tota la nit, no oblidarem que ens van ferir, que la música és la sang, la festa i la tradició del nostre país valencià. Ho sabem tot, no? Sobretot dels Estats Units, no? Sabem els seus grups ens han marcat, els seus instruments són els que toquem nosaltres, veiem totes les pel·lícules, totes les sèries diàriament, i de sobte dius, ostres, i què sé jo de nosaltres mateixos, però més enllà, què sabem de la Mediterrània, què sabem dels països que ens envolten, no? No sols són les tradicions anglosaxones les que han pogut generar músiques urbanes del segle XX i XXI, sinó que també les músiques mediterrànies també podrien generar unes músiques urbanes d'una potència brutal. Mare duc en els meus braços el fill que em van engendrar. A la vora del riu Marea que sia sense par. Mare duc en els meus braços el fill que em van engendrar. A la vora del riu Marea ara a mi em toca llaurar. Quan parlem de nosaltres, quan busquem dins nostre, som molt més originals que quan ens deixem endur per aquestes modes de la monocultura, diguem, global, no? Si sols ens dediquem també a mirar-les i a recrear-les, les cançons que ja tenim, aquest sac sempre estarà igual, estarà estàtic. De res serveix tampoc agafar lletres, treure-les, agafar melodies, treure-les, cantar-les, i no crear-ne de noves i no actualitzar-les. És que ens quedem en molt poc i no és l'objectiu real de la música tradicional. La música tradicional necessita, i les persones que van inventar la malaguenya de Barxeta arranquen vinyes, estarien orgulloses de que a dia d'avui s'estagueren creant, i jo pense, noves lletres. Perquè això és la gràcia, no? Imagina que tornaren del passat i digueren què és el que heu estat fent mentre nosaltres. Heu estat cantant el que nosaltres fèiem? Està superbé, és el que s'ha de fer per a que la gent conega, per a que la gent sàpiga. Però ja estan les noves lletres, que nosaltres ja haurem estat vius tota la vida, haurem seguit fent, haurem seguit creant. És com un parèntesi. Se feia això, se cantaven aquestes lletres, ha vingut la folclorització i amb això s'hem quedat. Ja no estem ahí. Hem d'evolucionar-les, hem de canviar les lletres. Ja n'hi ha dones tabaleteres, dolçaineres, cantaores, que toquen bandúrria, que estan en els instruments de corda, que estem presents en tots els espais. És moment d'estar units. Dic que la tradició mai no ha estat morta perquè forma part de la nostra forma de ser. Si no, no estaríem parlant de música tradicional. I actualment se sent més que mai en referència a anys darrers, que hem sigut ocupats per altres tipus de músics o d'eixa folclorització que ha patit la música tradicional, no?
Jo vull posar en valor la capacitat extraordinària, no?, d'haver aconseguit resistir aquesta casa dempeus durant tantes generacions en unes situacions tan dures i tan complicades com ha travessat esta terra, no?, que no som conscients de la magnitud, diguem, de la desfeta que havíem patit i, per contra, de la magnitud de la resistència que n'hi ha hagut per a mantindre en peus aquesta cultura popular, no? Però la intenció és anar fent camí, perquè al final també som inspiracions per a les generacions que venen, igual que jo m'he inspirat en les generacions passades i en les músiques, no hem de deixar de crear, d'inspirar-nos. Som inspiracions de les inspiracions. Si elles persones no hagueren continuat cantant ni transmitint oralment, no estaríem així gravant documental, ni contant història, ni fent música tradicional. El món va molt malament i estem així en un bon moment musical, jo crec, i això fa perillar. No volem perdre l'esperança, no volem perdre tampoc tot allò que hem construït fins ara. Per favor, per favor, ja està bé, ja hem patit prou. La infravaloració musical tradicional, la infravaloració de les dones, la infravaloració de parlar valencià, ja està bé. És que ja està bé. No es rendeix un gall roig, més que quan està en amor. No, no es rendeix un gall roig, més que quan està en amor. Ai, si és que és mentida. Quin desencant. Allò que jo cante. Sense parar, recorre que el cel, ai, recorre que el cel. Amb els meus ulls recorre que el cel, ai, recorre que el cel. Per si de cas puc veure l'estel que mires tu. Els redamons bigaters els demane insistent si cap d'ells ha sentit el teu perfum lleuger. Només mouen els vents en planter caravell per si el més lleu em mou qualque mot que fos teu. Furtiu es guarda qui troba arreu arreu, furtiu es guarda qui troba arreu arreu per veure dintre veure del teu vell rostre un cranc. Rodant camins amunt i rodant sense meta ni rumb. Rodant camins amunt i rodant sense meta ni rumb.